Gairebé 88.000 usuaris amb un total de més de 190.000 accessos s'han connectat durant el mes de juliol al Servei Barcelona Wifi. I és que aquesta xarxa gratuïta amb 442 punts de connexió s'està consolidant com un servei amb molt bona resposta per part dels ciutadans i com una carta de presentació de la ciutat davant del turisme. Apropa als visitants de Barcelona en la realitat de la ciutat d'una manera més, eh, més proactiva creiem que hem de treballar més en fer conèixer aquest servei, que realment és un servei d'èxit. Comparat amb altres ciutats de l'estat espanyol, diguem eh, que Saragossa té més punts d'accés, però és un servei lligat a un pagament, no és absolutament gratuït, Madrid i Gijón també tenen aquest servei i Sant Sebastià també. Durant l'estiu a més, l'ús del servei s'incrementa notablement en els punts situats a la via pública, als parcs i sobretot a les platges. De fet, els usuaris dels 13 punts situats a les platges de la ciutat augmenten d'una mitja de 400 a 600 entre juny i setembre. Pel que fa als parcs, el que compta amb major nombre d'usuaris és el de la Ciutadella, amb dos punts wifi. El parc té uns 900 usuaris a l'hivern i en pot arribar a tenir més de 3.000.